No t'ho creuràs. Intenta-ho, a veure. He anat a dinar a l'hostal de Punta Marina, de Tossa. Fins aquí m'ho crec. Què més? I que he conegut a un japonès molt desconcertant. Per què desconcertant? Home, perquè no s'assemblava gens a un japonès. Invasió subtil i altres contes de Pere Calders. Tu no seràs japonesa, oi? Sí. Apa, vinga, i què més? Sayonara! Què et sembla? Maco, maco. Em dic Pere de nom i tinc 2 cognoms més. Vaig néixer abans d'ahir i ja som demà passat. Ara només penso com passaré el cap de setmana. No m'hi veig. Tu segueix la llum de l'espelma. Sí? Soc la hiena. La hiena. Hiena. Em dic Gilbert Colom. Colom, sí. És aquí el departament d'alienígenes? Sí, bé, no. Nosaltres no som alienígenes, som normals. Hiena. Què? I a tu per què et diuen la hiena? Un vampir, un vampir, un vampir! És un àlies que em van posar fa molt de temps a una reunió secreta. Vostè ha vist mai cap català equipat com un tripulant de coets? No anem pas per aquí, nosaltres. Superman, Batman, la hiena! La hiena! Vostè no és una persona, és un fantasma. Sóc un fantasma? Sí, i de lliure. Larga la nube, està superbé. Larga la nube, està superbé. Yeah! I ara que sé que sóc un fantasma, com m'he de comportar? Com si no passés res, amb naturalitat. La fantasmagoria d'ara ja no és com la d'abans. No, ni molt menys. Ara es porta molt bé, ja ho veurà. Ai, com està el món. Sí, com està? Oh! Hòstia! Amb tots vostès, Albert Maluquer. Gràcies, moltes gràcies. Doncs la posaré al forn i me la menjaré per sopar. També hi ha japonesos infiltrats? Per tot arreu. És una invasió molt subtil, però una invasió en tota regla.